La programació per a públic familiar d'Imagina't ha estrenat nova temporada aquest diumenge amb el musical El Joan sense por i La casa encantada a la Sala Gran del Teatre Cursal i a càrrec de la companyia La Roda Produccions. La nostra programació abarquem des de espectacles a partir d'un any, a partir de cinc, si posem a partir de, vol dir que a partir d'aquesta edat en amunt. Vull dir, perquè sabem que és de tot públic, pot vindre gent gran sola, pot vindre gent gran amb la seva parella, pot vindre els pares amb els avis, amb tiets, tietes, el que s'interessa és que les famílies vagin al teatre. Sota la direcció de Dani Xerta, el muntatge, dirigit a nens i nenes a partir de 5 anys, és una aventura musical terroríficament divertida. En Joan sense por i La casa encantada, la família Martín està preocupada perquè el seu fill, en Joan, no sap què és la por. Per poder enfrontar-s'hi directament, la família contracta una agència d'aventures que els organitza un fantàstic cap de setmana en una casa encantada. Allà viuen un munt d'aventures terrorífiques a ritme de musical. És el conte clàssic, l'únic que està modernitzat amb els temps actuals i això. Llavors és un espectacle que ha rodat molt per Catalunya, va fer temporada a Barcelona i és un honor que vinguin a Manresa a fer-lo avui. El públic assistent, majoritàriament famílies amb fills i filles, va acabar la tarda ballant al ritme dels personatges d'en Joan sense por. El proper espectacle d'Imagina't serà Sotabosc, un espectacle per a nadons que es durà a terme aquest dissabte a la tarda a la Sala Petita del Cursal.